conta basta. I encara que des del 29 de setembre hi ha funcions prèvies, avui és el dia de l'estrena de Gente Bien, nou espectacle de la cubana al Coliseum de Barcelona, basat en el sainet de Santiago Rusiñol. Com rep el públic l'espectacle, Jordi? Doncs sí, la valoració no pot ser més positiva. De moment, 13.000 persones han passat per aquí, pel Coliseum, per veure Gente Bien. De fet, la companyia acaba de confirmar fa una estona que aquest èxit ja ha fet que l'espectacle duri fins al Nadal i també fins a Reis, segons ens ha acabat de confirmar el mateix director. Avui, fins a 1.100 persones estan en aquesta festa de presentació oficial de l'espectacle, una obra que donarà molt de què parlar aquesta temporada. Quan la cubana estrena un espectacle, normalment està bé, però quan es despedeix és quan està millor. Normalment no deixem que la funció es quedi estancada ni es monotonitzi, sinó que realment volem que sempre estigui viva, no?